Bon dia! Com va? Avui és divendres. Divendres, dia 29 de maig. Quan tornem a fer deures el dilluns, ja no estarem en maig, estarem en juny. Saps quants dies té el mes de maig? El mes de maig té 31 dies. Avui és 29, demà dissabte serà 30 i el diumenge serà 31. I el dilluns estarem a dia 1 de juny. Mare, com passa el temps! Bé, avui, divendres 29 de maig del 2020, anem a començar a fer valencià. La pàgina de valencià d'avui és un repàs de la unitat. Per això es titula Què he après? És la pàgina 190 del llibre. Una centena, 9 desenes i 0 unitats. La primera activitat ens diu: encercla del mateix color les paraules que tenen el mateix significat. En recordeu com es diuen aquest tipus de paraules? Eren els sinònims. Recordeu, per exemple, la paraula burro i la paraula ase signifiquen el mateix, es refereixen al mateix animal. Això són sinònims. Doncs ara hem de llegir les paraules que venen ací i encerclar de cada color les paraules que tenen el mateix significat. Jo crec que si les llegiu espai i bé, és prou fàcil. En l'activitat número 2 ens diu relaciona. Ja sabeu que relacionar és unir amb fletxes. Tenim, per una banda, aquestes paraules: abans, ara, després. Al mig tenim un altre trosset d'oració. És un pollet, serà un signe i va ser un ou. I al final tenim 3 dibuixos. Doncs bé, hem d'unir en fletxes per a formar oracions que tinguin sentit i després unir amb el dibuix. Si us fixeu bé en la forma que tenen les peces, les podreu unir com un puzzle. I segur que vos queda una oració amb sentit. Recordeu que això és un signe, això és un ou i això un pollet. Massa pistes us estic donant, Anem a per l'activitat 3. Ens diu encercla segons el codi. Després, llig en veu alta. És molt important llegir les paraules en veu alta per a saber si sona la U o no sona la U. Primer vos les vaig a llegir jo. Les encercleu segons com ens diu ací, de color verd si sona la U, de color blau si no sona la U. I després les tornaràs a llegir tu, en veu alta, assegurant-te de que les llitges bé, fent sonar la U o fent que la U no sone. Bé, la primera paraula és aqüeducte. En aqüeducte sona la U? Si sona la U, l'encerclem de verd. Si no sona, l'encerclem de blau. Després tenim foguera. En foguera sona la U? Si sí que sona, l'encerclem de verd. I si no sona, l'encerclem de blau. Aquella, següent, escolta bé,
següent, terraqüi i pingüí. Recorda, quan les tingues totes encerclades del color que toca, les has de llegir tu en veu alta. I per últim, hem de fer el 4, que ens diu tria la paraula adequada i completa. Com sempre, primer mirem el dibuix. Ací tenim un senyor, que així en principi no sabem com es diu, i ací té dos animalets. Sabeu quins animalets són? Doncs bé, ara ja sí que podem llegir que és el que ens posa ací i ací, perquè una d'aquestes paraules anirà bé a l'oració i farà que l'oració tinga sentit. Si us fixeu en el dibuix, segur que de seguida sabreu quina paraula cal utilitzar. I bé, ja estaria lo de valencià per avui. Espere que vos hagi eixit superbé. Una besadeta i ara després torne en mate. Adeu!